pallar, que això són moltes pistes pel porter, però és veritat que probablement compta que... Que bona aquesta pilota, diu un cú, perill del Poncho, el Poncho, el Poncho, el Poncho, el Poncho, el Poncho, el Poncho, gol, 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 sobre la butxina, el gol de l'estrena de Poncho. Però és veritat que probablement compta que... Que bona aquesta pilota.